¡Qué follón! Amb Coque Resurrección! Com estem avui, vostre Víctor? Estem molt bé, sense entrapar un dia més, però perquè ja me'n digo ja, però bueno, està bé, estem molt bé. Aquest tio no ha portat entrapada des del primer episodi. I perquè se'l van fer a casa. Ah, no. No, el primer sí, però després... El primer el van portar, el primer dia els el vau fer a casa. I després el Francisco, així que... Sí, I com ja no està Francisco. t'estimem, Francesc. Era un mierda. I un nota. Perfecte. Uah. Francesc, Joder, traïdor. hermano. De què és el teu, Guillem? De tomàquet i salchichas. Sublime. Història. Meu és de pernil i formatge. Oh, Sempre els meus entrepans porten formatge. cortita i al pie, és Sí, bàsic sí. però bo. M'ho he comprat aquest matí a Panaderia Sandra de Polinyà. Un saludo, calla, panadería Sandra. Com t'estimem, Sandra? Joder. Estic molt bé. Gràcies per preguntar. El que anava a dir. Una altra setmana més en què ens la suda el futbol, no passa res interessant. Guai, però aquesta menys, aquesta setmana... Bueno, el futbol masculí. Perquè hi ha la final de la Champions femenina. Què opines, Víctor? No, sí, ara fora de broma, sí, al final, l'important jo la veuré, crec que tots vosaltres també, potser... Sí, la veureu. Sí. Jo la veuré, el Guillem també. No, jo sí. A veure, no és que sigui fan del futbol femení, Ah, no? però... Joder. Vaya! Però bueno, sí Quina que... sorpresa! Conec bastants jugadors del Futbol Club Barcelona femení, únicament per al FIFA, però bueno. És el que hi ha. Molt bé. Molt bé, Víctor. Llavors, el que anàvem a dir, aquesta setmana ha sigut una puta merda de futbol. La setmana passada també ho va ser, però almenys vam tenir una mica de conflicte, Xavi, no sé què, va sortir una notícia 3 hores abans de Xavi. gravar. Episodi que a dia d'avui, divendres, no està pujat. Moltes gràcies, Marquet, que com haureu vist no està Marquet. Marquet, saluda! No està No Marquet. No està Marquet, no hi ha Marquet. Per què no podia? Per què no podia avui? Una altra vegada? Segurament. Ell diu que no, però... Tothom sap la realitat. Els collons. Una polla! Una polla! Marc, xupa! Llavors, comencem una mica parlant del poc que tenim. Bueno, a veure, han passat coses interessants, però la veritat és que em la suden bastant. Interessants... No Bueno. sé, han passat coses. Polèmiques, però... Han passat coses. Primer de tot, La King. la Kingsley. Bayer Leverkusen per l'invicta a la final d'Europa League. Això és putíssimament ridícul. És a dir, 50 no sé quants partits sense perdre... 51. 51 partits sense perdre i van i fan el puto ridícul a sobre 3-0 a la final contra l'Atalanta. No, és que... La de gent que haurà palmat pasta... Ara ha sigut una barbaritat. No I sé la- com i la estava... gent que haurà- No sé com estava... No sé, però la gent que ha guanyat diners amb l'Atalanta, tu imagina't que hagués apostat per l'Atalanta. És que Històrico, eh? només han apostat Va apostar. els ludòpates, Xavi Alonso. molt ludòpates de veritat, i els fans de l'Atalanta. Que ni eso, perquè crec que no es veurien les possibilitats. No, si no va haver ningú fan de l'Atalanta. Lukman Balón de Oro? Sí. No. Lukman, Messi. Messi. Messi va de oro. Un altre cop ho dic, està primer a la MLS. Si guanya la MLS i fa una Copa Amèrica, Balón de Oro Messi. I no és ninguna conya. Els números no enganyen. Els números no mienten. No. És que al final la MLS és una lliga molt rellevant. En plan, jugadors que han passat per la MLS. Pelé, Ibrahimovic. Ibra, Maldini, David Villa, Busquets, Messi. Beckham. Rooney. Beckham, claro. No sé, millors jugadors que gairebé cada Europa. Millors jugadors que la lliga francesa? No, Sí. Jo dic que sí. Pelé ha jugat a Europa? Ah, No, a la MLS? Ah. Vale. És que, Vale, no. No, diferències. s'explica i ja està. Bueno, Messi Balón d'Or guanyarà fins tenir 10 i li donaran un super Balón d'Or o alguna cosa així especial per ell. I ja està. I aquí ja jo crec que s'acaba la conya. I faran Balón de Oro, pues... Per alguna merda de... És que entrenador tampoc serà, llavors no li donaran Balón de Oro a l'entrenador, però... Sí, ganador de oro a mejor... Exjugador. Sí, mejor Millor exjugador. Poc em semblaria. Llavors, el tema Bayer Leverkusen, tornant una mica a tot aquest, veu veure el partit? No. Tu sí? Jo sí, Sí, hombre. jo sí, el vaig veure. Ole. No comentaré molt, però va ser una humiliació increïble. Ja està.
i que el Leverkusen semblava un equip de segona espanyola. Però pel que tinc entès, el que he vist, els gols eren golassos. No, van ser... És a dir, no van ser errors del Leverkusen com a tal, va ser que eren golassos de Lookman. No, sí, van ser 3 golassos, però el problema és que el Leverkusen no va fer res. 3 barbaritats van ser. Sí, van ser increïbles. Quan van agregar? 5 minuts, crec. Sí, que sí. Va, ja està. Si eren 7. Era inevitable. Que van dir que en 5 no els donava temps. Es van posar a comptar i no, però una mica més t'ho remunten. Sí. 100%. Al 96. Després, un altre tema molt important que ha sorgit aquesta setmana. A veure, he exagerat una mica que no ha passat res. Però és que me l'ha sudat bastant. Tema Toni Kroos. Toni Kroos se retira. Adeu a la leyenda. ¡Madridista, cabrón! Només dir que Toni Kroos... Hi ha rumors de que guanyarà el Balón d'Oro, però vamos, si el guanya me retiro. No sé, me retiro ja del futbol. Sí. Deixo de ser fan del futbol. A veure, pots guanyar. Que pot guanyar, dius? Fa una Eurocopa de locos. I Guanya Champions, guanya Lliga i té bons números. No li donaran a Toni Kroos Abans que Vinícius i... un premi abans d'aquests, però per la principal raó de que no volen que faci un discurs. Ja. En plan, Per alguna cosa estava a l'11 de la setmana passada, no? des d'aquest follon, tothom té unes paraules com, però crec que vosaltres també us sentiu identificats. Toni Kroos, bon jugador, millor feixista. Millor fascista. Molt bé, Toni Kroos. Nazi o nazi allí. Ja entenc per què se retira. Estan posant full negres al Madrid i ja estàs... Va començar el tercer rei. Ja està. No, el tercer rei començarà a Barcelona. 100%. I amb això enganxem amb el següent tema a parlar. Deco, Laporta i Xavi. La situació del Barça. Som un putíssim sí. Ara mateix, Sí. la directiva són amics de Laporta. Bàsicament. Que li riuen les gràcies mentre ell fa així. De la panxa. Literalment, cada vegada que algú de la directiva, dels d'ara no, dels d'abans, deia hem de fer això, no sé què, apareixia a la porta amb una ampolla de cava, feia allò així i ja jo tinc un cunyat que t'ho fa la meitat de preu i tu i jo ens portem una comissió. Els obria el cava... Què em dius, Deco? Estàs fort, I ja amb així se'ls ficava a butxaca. Tot això amb la... I si no, t'aixafava amb la panxa. O sigui, una representació de la porta és així Sí, i... bàsicament. No fa res més. Bueno, i així. I així. És putero de l'època, aquest home. Quin Jo putero. només estic d'acord amb la seva candidatura si transforma, és a dir, si fa una secció del Barça, és a dir, tenim Barça d'handbol, tenim Barça de bàsquet, tenim Barça de futbol, futbol femení, falta Barça prostituta. One Club, volem One Club Mans allà. Opa. Epa. One Club Girl, cojones. Opa, hablando de la puerta, un dedo. No, más o menos. Tamaño estándar, ¿no? Sí. El tema, Deco què ha fet per estar en la posició que està? Perquè realment és un merdes. És un merdes i també merda de jugador. Bueno, no Va, com a jugador. no era sinó bo, però era tan bo. en Era plan- normal. Era normalet. No, Per què creus que Guardiola va arribar i va dir Deco fora? Tal qual. Bueno, també va fer fora Ronaldinho, però no és el tema. claro. En plan, Ja, però Com a Ronaldinho era jugador, molt bo. però era... Deco era bo. Però Partint que ningú ha vist a Deco jugar d'aquí. el meu pare m'ha dit, és bo, ja està. Deco o Ivan Rakitic. Ivan Rakitic, Ai, leyenda. Sí, i segur que ho faria millor de president. Segurament. jo continuo dient que si hi ha un president, ha de ser un president nazi. Ha de ser un president amb mano dura, no pots posar a Deco perquè faci el pallasso que està fent. A veure, té mà dura. Per tot el que sigui tema prostitució i drogues. No, el dura la tenen tots allà, però... No, la directiva del Barça mateix és una banda de puteros, alcohòlics, drogadictes i així en un continu repeat en el que bàsicament fiquen i posen gent segons la seva addicció a la cocaïna. Són bàsicament una persones i canviaran la seu del Barça al Hard Rock de Tarragona. Pues ja està. Pràcticament, el tema Xavi. A veure, és que em està començant a donar pena. Xavi és una puta llegenda del Barça. No podem tractar-ho així. Em tio. dóna pena com a persona. Com a entrenador, no, com a me la entrenador. suda completament. No, però no és que se'n vagi o no se'n vagi, el tema és el que estem fent amb ell, El tracte, l'estem sí. deixant com una merda. I perquè, no, si fos Xavi, però si fos qualsevol altre entrenador també diria
Aquí la directiva està fent el panoli. No, com a persona i com a llegenda del club, òbviament que ens fa mal que No el pots tractar així. I menys sent la porta que jo que sé, tenies tracte d'espai a mi, però és que no té sentit el que li estan fent. El que a més té molta gràcia és que ara el volen fer fora per unes declaracions. No el van fer fora per quedar fora a Champions contra el PSG. No el van fer fora per perdre totalment la Lliga contra el Madrid. No el van fer fora per perdre en una remuntada contra el Girona i quasi perdre la plaça Supercopa. El van fer fora per unes declaracions en el que deia totalment la puta veritat, només perquè no venia el compte de la porta. És a dir, la primera vegada que una roda de premsa Xavi diu la veritat i ara el fem fora. Si és que al final em sembla que les excuses no eren cosa de Xavi, si és que era la porta. És que ja no és només que el facis fora, és que el va renovar. Va renovar el seu contracte. Sí, però a principi de temporada, quan va fer la Lliga. No, va renovar. Sembla que fa poc. No, van va dir- renovar quan Fins la a- temporada. Van dir I que després se no, queda. Fins al 2020... Sí, perquè Continuava aquest era seguint el contracte. seu contracte. Bueno, Sí, ell volia dimitir, però van parlar i es va quedar. I ara, el graciós és que si dimitia no haurien de pagar, però és que ara si el fem fora hem de pagar 15 milions. Però Al Xavi. crec que, no sé si és el Xavi, sinó l'estaf en general. En plan, que abans dimitien gratis. a l'Òscar també, sí. Sí, a No, tot està. a Òscar Hernández li pago el que vulgui. No, Oscar Hernández. Però Oscar Hernández el pago perquè es quedi. Claro. Si no, Algú d'on treu l'oxigen als jugadors? ha de donar les tovalloles. Clar, si no, qui fa la puta fotosíntesi a la banqueta? Quan el jugador arriba ofegat, doncs necessita les poses a prop d'Òscar i ja li dona oxigen. Molt bé, Oscar Hernández. Tema Xavi. Suposo que aquí tots Xavi out, però esteu tots d'acord en que aquestes formes són una merda. Hansi Flick. Hansi Flick al Barça, sí o no? Sí. Hey, Flick! Sí! Vull al putíssim nazi. Ho he fet amb l'esquerra. Una altra vegada. És que si no... Em diuen coses que no són. Vau veure la celebració del Sorlo que va fer amb 4 dits? Menys mal que no van ser que no van ser 5, que si no... Que se li juntava Carvajal. I a Vinícius veure també el clip aquell que és bastant antic que el Vinícius... Bueno, el Carvajal i frenava i feia... No, però no era Carvajal, era... Era Valverde o... Era Kroos, crec. Kroos. Bueno. No, Kroos no va ser. No, No, Kroos però no va era. ser. Kroos l'animaria. Kroos deia cap a dalt. Fuerza, arriba. Una cosa, per què sempre a final de temporada al Madrid li foten 4 gols un jugador random? Perquè ja els hi suda. Però sempre són Clar, com 4 a- gols un jugador d'un equip random. Com en Tati Castellano. Sorlo. Sí, per això ho dic. És sempre, tio. Els equips petits, quan arriben a jugar contra el Madrid, ja està tot sentenciat, ja van amb ganes de ficar 4 gols exactes. Ni 3 ni 5, 4. El pitjor de tot és que van a aquell partit, es va parlar més, o no? Entre parèntesis, de Arda Güler que de Sorlo. Bueno, Amb els caps no és una locura. Normal. Era el partit, el feia Movistar. ja, no per això deia Pues eso. que faci 2 gols es pot fer també Fermín en un partit. Va fer 2 Vinga. gols? Sí, va fer 2 gols. Però també Ah, pues normal que et parli d'Arda No, no Güler. va fer 2, va fer 1 i una assistència, crec. 2 gols que va fer 4 Sorloz i Fermín també va fer 2 en un partit i de Fermín... No, però és que l'Arda Güler igual és una locura. Fermín. Ah, parlem de veritat. És una locura, Arda Güler. No he vist un minut. No he vist ni un No l'has gol vist? d'Arda Güler. No. No he vist ni un gol d'Arda Güler. Jo sí que l'he vist. Crec que vaig veure aquest... Em nego a veure'l. Vaig veure el que va sortir a Copa, després contra l'Atlètic crec que va tenir minuts també, crec que estava... Si era contra l'Atlètic estava veient, i aquest últim també el vaig veure. L'únic que he vist d'Arda Güler que m'ha agradat és quan un partit de Copa del Rei no va xutar una falta, Fede Valverde li va treure i Twitter Turquia va començar a insultar Fede Valverde. M'agrada. Jo vaig deixar de veure partits d'Arda Güler des de que vaig deixar de veure els highlights d'estiu quan es rumorejava que vindria al Barça. Va ser l'últim vídeo que vaig veure d'Arda Güler. Ni en aquestes vaig veure un. Jo sí vaig veure Welcome to Barcelona, Arda Güler, highlights. Però juro. Sí, sí, aquesta va ser la meva situació amb Víctor Roque, però jo em tragava els partits, per després no haver-lo jugar. Sí, però jo a Víctor Roque l'estimo, Arda Güler no. T'estimem, tigrinyo. Tigrinyo. Rar. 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 Quin partit Rar. va fer l'altre dia? No. No. No, fue una merda. Són partidàs. No va marcar però va col·laborar. No. No. Jo l'estimo. No. Ah, sí, l'estimem. Sí, el Però- que fa Víctor Roque s'ha de multiplicar per 3. Perquè és Víctor Roque, si no. Rar.
Perquè és el tigriño. És que fa molta gràcia tenir jugadors que els denominem com putos animals i després són No, uns merdes. venia ja Sí, d'abans. sí. El de Ferran Torres sí que va ser més graciós perquè s'ho va posar ell mateix. Interior tiburón. El tiburao. Ja, retrasat. Com t'estimen, Ferran. Sí, la veritat és que... Després un debat. Així, per anar tancant una mica el tema de la setmana. Parlant de Toni Kroos. Toni Kroos estaria a la mateixa taula que Modric, Xavi i Iniesta? No. No? En plan, com a la taula? Sinó, els millors 5 migcampistes de la història, Iniesta, Xavi... Però crec... Eh, Tio. Sí, No. 5 Champions, poden ser 6. Números impressionants. Kroos és molt bo, però no està al nivell ni de lejos, però ni de lejos de Xavi ni de Iniesta, sí, Vale. Però de Modric, tampoc. Modric és moltíssim No sé millor que... un mundial. en plan, va, debatillo rápido. 5 millors migcampistes de la història. Pa TikTok. Yo para mí, top 5 mejores centrocampistas. Top 5 mejores centrocampistas de la historia. Boom, primero. Xavi Hernández. Xavi Hernández. Xavi Hernández. 2. Andrés Iniesta. Andrés Iniesta. Iniesta, 3. Modric, Zidane. Zidane. Hòsties, no havia comptat amb Zidane. Zidane per sobre d'Iniesta, però no per sobre de Xavi. No. Iniesta és millor que Zidane. Però és que jo tinc debat encara entre Xavi i Iniesta. Perquè és que no tenia, la qualitat que tenia Iniesta no la tenia Xavi. És a dir, tenia molta intel·ligència igual, però és que la qualitat d'Iniesta... Millor Xavi. Sí. Llavors, jo diria... Llavors, Xavi, Iniesta, Zidane, Modric... I el cinquè és on entrem al debat. Doncs- Sergio Busquets. És que és tan bo. Però és que... Sí, a veure, debat, ara, sèrio, de veritat, no vull que digueu tonteries. Busquets és moltíssim millor que Kroos. Moltíssim no, però és millor. És molt bo pel sistema de joc del Barça, però és que Toni Kroos Sí, és el et millor, pot donar en qualsevol posició del centre és del el, camp. el millor pivot de la història del futbol. Però com a jugador, en plan, Busquets... Per què no és millor que... Que Xavi, per exemple. No perquè, jo què sé, perquè juga una mica més enredarit. Clar, però migcampista pur no, però com migcamp en general, és que Busquets, no hi ha res millor que Busquets, ni semblat. És que A Xavi se li pot assemblar Modric o Kroos. A Busquets, no hi ha ningú com ell, és que és especial, per això ho deia. Sergi Samper a mi m'agradava. Bueno, una altra cosa. Qui és aquí? Llavors, Kroos no. Fora. No. Cross out. Que està al nivell... Kevin De Bruyne És que això sí, el nivell títols és insuperable. i que sigui nazi també li dona bastants punts, no? Sí, el tema de lo de els gitanos, epa. Sí, uepa. Molt bé! Llavors, una vegada tancat tot aquest cicle de notícies que ens suren la polla a tothom, comencem... Ara engegueu el mòbil, vale? A partir d'ara comencem a mirar. Si poseu l'orella, diu a la Sí. teva àvia que posi l'orella perquè es venen les seccions. No, Encara me la no. follo. Comencem amb la secció de Vino. Us he portat un joc bastant famós a TikTok. Heu d'endevinar el jugador que ha passat per aquells clubs. Són retrasats. A No veure, que ja. la meva secció sempre esteu fent el retrasat. O sigui, sempre feu... estem fent el retrasat en general. Bueno, començarem per algunes... Per cert, qui perdi vosaltres dos es porta una cachetada, en plan una hòstia, un caraco històric en la... Així que són 5 preguntes i qui faci més, doncs guanya. Vale? Pues, Però és per temps. no. Qui primer digui un jugador que hagi Això, jugat en això, aquests vull dir. equips es porta el punt. No. Sí. Passada, I hi ha una passada. que és molt complicada. Molt complicada. Fill de puta. Vale. Aquesta, espero que la sapigueu. Un jugador que ha jugat al Barça i al Borussia Dortmund. Dembélé! Hòstia, repita aquí, Jo no... Ha estat molt empatat, Puta Dembélé! Puta Dembélé! Puta Dembélé! Puta Dembélé! Vale. No està la vida. Dembélé, negro, mierda! M'havia deixat a la carpeta. Hòstia, Dembélé! Aquí donem el punt. Ens hem deixat a Dembélé. Aquí donem al punt avui. A mi. No. Jo deixava Empat. 1 a 1. Vale. La finella va deixar una pregunta. merda. Un jugador... Sí, pot combinar. Vale. Un jugador que ha jugat a Romania Hijo de i al Barça.
Romania selecció o Lliga... Romania selecció. Un romano en el Barça. Romano. Pues... No sabe ningú. Haji. Ahí está. ¿Quién es ese Notas? Haji del FIFA. ¿Qué hijos de Ahí puta? està. Putos enganchados al Bé, FIFA. per cert que són tots del Barça, no posaré gent que no sigui del Barça, que hagi parlat del Barça. ¡No! 2-1. Tio, voleu que No sé és si un era. jugador de Guinea Equatorial. De la Quinti. Hombre, ja ens els has parlat d'ell. Vale. Hombre, parlar de Kylian Honorado estaria guai. Vale, aquest és una mica més actual, perquè no us queixeu. Un jugador que hagi passat pel Barça, pel Barça, Girona Girona. i pel Manchester City. Eri García! Molt bé, molt bé, Va, molt bé. t'estic pintant la cara. Para. Sí, sí, sí. Va estar al Barça, el vam fitxar... Cantera de Barça. Fitxa Guardiola amb 17 anys. Sí. Però no va debutar amb el primer equip del City. Sí que va jugar. Sí. Va debutar amb el primer equip? Pavila. Pensava que no havia debutat. Molt bé. Ho havia molt bé, pringao, Guillem. Uau, m'està fallando. Està follant. Perfecte, queden dues últimes, pots empatar encara. Estoy roto. Jugadors que hagin jugat al Barça i al Sevilla. Rakitic! Va, aquí ha guanyat. 3-2. Encara Última pregunta i en cas d'empat, fem una pregunta d'empat que me la invento jo. Un jugador que hagi jugat, que aquest és molt complicada, al Barça, a l'Espanyol i al Liverpool. És bastant actual, si no actual. Coutinho. Joder, puta. Quina violada t'ha ficat? Vinga, encara que ho diem a Hitor. Con cariño. Cuida el micro. Espera, pero miran cap allà. Es que tío, nada mal. Hola! La puta mierda. Tiene una patada. Hay que hacer un repito. Pataleta. Hay que hacer un repito en cámara lenta. Hijo de la puta. hostia. Se va a caer. Pum! Tiro d'aigua. Perfecte, fins aquí la secció de Vilo 18. M'ha agradat. Viola las de 8. Nunca Viola las de 8. Ya. Què? No, que estic fins a la polla de presentar i de merdes. Secció de Guillem. Guanyador. I avui, com estem tots molt originals, us porto una mica secció del Barça. Ell us ha portat jugadors, no està la meva. No. Vale, jo us porto una mica de cultura del Barça. És una mica més... no tant de jugadors, sinó d'infraestructura del club. Joder. Què merda em va ser l'arquitectura del club? Com es va fer el Camp Nou? D'aquest tipus. Joder. Hijo de la gran puta. Però us dono opcions. Vale. Vale. La primera. Quina capacitat tenia el Camp Nou? 93.053 seients, 89.106, 105.000 clavats, 94.565. 89.000. La segona em sembla que era. Dius la segona? 105.000. Us deixo canvi d'opció els dos. La tercera. Quan era l'altra opció? 93.053, 89.106, 105.000, 94.665. 93.000? Qual és l'última? Vocalitza. 94.565. La C, 94.565. la C, la D, La la D. D última. Perfecte, ningú... L'ha encertat ningú. Era 93.053. Let's go. Aneu molt bé. La segona, 0-0. 0-0. Mario, posa el marcador. Por favor, dinamismo. Qui va ser el primer president de la història del Barça? Era el suizo. Bartomeu Terrades. Hans Gamper, Walter Wild, Josep Tarradellas. El Hans este. El la B. Está buscándolo. No se Porque la no me lo sabe. creo. No se la sabe. La D. Gamper. Es No, Gamper. Josep Tarradellas ha dit. Terradillas. Estás loco. Confío. 100% había un jambo que se llamaba así. Cap dels dos. Cap dels dos. Walter Wild, ¿Quién ¿Qué coño se notas? el de Breaking Bad. Pero No. no hi era un suizo que l'havia fundat o alguna així? També, però primer va ser Walter Wild. Me cago en tot. La gent no ho sap. Ens hem mentit. I que es digués Walter Wild com el prota de Breaking Bad em feia molta gràcia. Walter White. Wild. Wild. De salvaje. Claro. Ha entrat. Que era varida. Això és mentira, Ja ha fotut una aigua. Ara es veu. Tenemos cámaras ahora, que no mientas. El bar. 3. Quan es va convertir el català com a llengua oficial del Barça? Això és molt important.
El català com a llengua Després oficial. de- Quan? Opciones. 29 de novembre del 99. 1899. 1 de juliol de 1916. El 6 d'abril de 1914 o mai. Sent així el equipo del estado. Vocal. ¿Qué? Repite las primeras 3 opciones. La última está descartada. O no? Descartadísima. Vale. 29 de novembre de 1899. 1 de juliol de 1916. 6 d'abril de 1914. No sé, 1916. És que jo crec que no està com a llengua oficial. A mi no em sona que pugui tenir una Calla. llengua oficial. Molt bé, Víctor. Sí? Heu encertat la primera. 1 a... Quina? El 16? La República. Sí, el 1 a 0. Però no es va treure després. Però es va convertir oficial. Però es va treure Va després. treure de No, pregunto. Sí. Clar. Vale. Quin president va ser afusellat per tropes franquistes? que Josep Sunyol, Enrique Piñero, Francesc Xavier Casals o Francesc. Enric Reina. La tercera. Opció E, ojalá Bartomeu. La tercera. No? Repite. Josep Sunyol, Enric Piñero... Bé. Buah, és que són malíssims. Però és que, tio, qui sap aquesta merda, Guillem? Aquesta és clau. Perquè algú dels dos remunti. Quin dorsal va lluir Johan Cruyff? El 10, el 14, el 9 o el 21? 14. 14. No. ¿Cómo que no? Portava el 9 al Barça. Una polla. Hijo de Una puta. polla. A la selecció sí que portava el 14, no? I a l'Ajax, però el Barça era el 9. Hòstia. Buah, esteu lamentable, eh? Tío, pero que sí que me recuerdo la foto de l'Ajax. Me dice Johan Cruyff, yo pienso el 14. Ja, jo també ho pensava, però ho vaig haver de buscar. Quin any es va inaugurar el Camp Nou? 1960, el 57, el 53 o el 50? 50. 57. 57, 2-0. Ya Està lo bé, copio. està bé. Otro caraco más. Quin any es va jugar una final de Champions al Camp Nou? 2003. Mai. 1980 o 1999? Mai. Mai. El 1999. Bayern Manchester United. Commemorant el centenari del Barça. Els veig actius. No, és la... Màxims golejadors de la història sense comptar el Goat, Luc de Jong o Messi. Opcions: Luis Suárez, César Rodríguez, Kubala o Romario. Sense comptar després de Messi. No, després de Luc de Jong i Messi. En plan, César o Luis Suárez. o Kubala Kubala o no. Romario. Jo crec. Romareno. No, Romano. Romareno. Va, Brio, va. Va, Suárez. Lucho. No. Us deixo una altra opció. Va al doble. Per empatar o per guanyar. Venga ya, tío. ¡Romario! César. César. Joder. Vaig ser ni una, Están entre esos dos, tío. Eren 9 preguntes o 8. Y La cantidad de 0. 4 Caraco con la bandera de Girona. Uah, no és el teu dia, eh? Hoy no es tu día. Clar, ¿Qué bastant... has hecho en filo, Aitor? ¿Qué he hecho en filo? Hablar sobre la prostitución y lo que me gusta. Solució de la porta. ¿Sí? ¿Tú no has posat a la porta? Bueno, ja es veurà la nota. Dit això, canviem de sacs. Ara, jo el que he fet... Aquest és un joc no només d'intel·ligència. No només d'intel·ligència. D'intel·ligència del Vale, Barça. puc guanyar. ja som- Ah, no, També, llavors no. també és un joc de preguntes. Joder. Per variar una mica. No és només intel·ligència i coneixement del Barça, sinó també és intel·ligència i coneixement de l'autisme que tenen les intel·ligències artificials. He preguntat a ChatGPT, Què està Una- fent, Explica, el que em fa els deures de filo. Molt bé. Una No hi ha tanda... deures a filo. Pues sobre això. La interna. Una tanda de... Confessió? És broma. Ivy? És broma. Expulsión de la... Una tanda. Una tanda. Imatge, justament de com Víctor estava demanant un taxi. Tío, Es posarà la foto de He fet- perfil a he totes fet- bandes, he fet es posarà... així. Mira, una altra vegada. Sí, otra vez. Otra, ¡Ponte los gitanos!
he fet cap a fora. Bueno, que S'ajuntarà a l'àudio i es penjarà a Twitter. Víctor, amb la mà a dalt. Heil Flick. No, dient muerte a los gitanos. Bien. Bueno, el tema, l'he posat una tanda de jugadors del Barça actual i l'he preguntat quin animal són. No us en refieu, és autista, vale? És a dir, no us deixeu portar. Jo diré l'animal i vosaltres adivineu quin és el jugador. Vale. És un i un, Vale. vale? El primer, el león. És actual? Sí. El león. El león. És que serà superautista. És una locura. Hi ha algú que encaixa una mica. El león. El Ah, león. es un davanter. Yo me tiro aquí un poquito de Philippe Coutinho. No, però és actual. Molt bé, Víctor. Ah, actual. No me han actual. Sí. Que està jugant avui. Sí. Però no al Barça. El Barça. Al Barça. Són columpiades. Què En dices? plan... Alguna sí. Que es digui així. Sí. Que según ChatGPT l'he posat a qué animal correspon. Lewandowski. Te l'has currat, Sí. Era Lewandowski? Tu? Marcos Alonso. Per la melena. Araujo. Ula. Ronald Araujo és conegut per la seva força, valentia i lideratge en la defensa. Que Característiques bonito. similars... Sí? Sí, però que ChatGPT és autista, jo sé Al seu Instagram posa que ja ho sé. Ara, Però jo estic dient Ja està, no, Víctor? Mira, llavors per què? perquè ChatGPT té autisme. Aquesta és la idea. Heu de pensar en l'autisme de ChatGPT. Següent, Bitbu. l'àguila. Comença, Guillem. No, jo què sé. Àliga. Àguila. Pensem en àguila. On hi ha àguiles? A banderes. Quin jugador pot aparèixer perfectament Íñigo a les portant una bandera? Amb una àliga. El mateix que odia Jerusalem i per tant els jueus. El meu porter preferit, Marcos André. Tu? Jo diria aquí una mica de Gavi, O de... No, Pedri. Pels cubates. Ter Stegen. Ter Stegen! Ter Stegen! Perquè vola. Ter Stegen té una visió excepcional del joc i reflexes ràpids, qualitats que es poden comparar amb la d'una àliga, que és coneguda per la seva vista aguda i velocitat a l'aire. El següent és un espectacle en tota regla. El dofí. Comença, Víctor. ¿Qué es esta mierda? Te l'has currat en la secció. No, és esta mierda, és tio? una locura. També diu que et diguin com a futbolista Dufí, és que et pots Però no és que el diguin, és que ChatGPT l'identifica Per com a... això que l'identifico com un Dufí és que jo me retiraré del futbol, Uau. Jo diré Sergi Roberto. Avui Pedri s'ha aixecat com una mica d'ofí. Sí. Va sortir de festa i s'ha aixecat una mica d'ofí. Frenkie de Jong. És un tulipán. És un tulipán, Fíjate que no ho és un entén bé. No, Frenkie de Jong és intel·ligent, àgil i té una gran Bueno. capacitat per moure's pel camp. Intel·ligent. Sí. I moure's donant... I distribuir el valor, que és tal que sí. Agafa pilota, dona una volta, mira el seu company, dona una altra volta, mira el seu company, dona una altra volta, li fan una entrada i perd la pilota. I es lesiona i cobra 40 minuts a la temporada. Molt bé, De Jong! T'estimem, De Jong! S'ha acabat l'aigua. Aquest és graciós. Guepardo. ¿Qué es esto? Comença. Uy, no lo sé. Guillem, ¿quién es un guepardo? Lamin Yamal. Balde. Vitor Roque. ¡Es un tigre! ¡Es el tigre! ¡Es un tigre! Posa que és un puto guepardo perquè és ràpid, àgil i letal en l'atac. No sé on ha vist aquest. Eso de tal... No es así. Em sembla putíssimament impressionant. El següent. El llop. El lobo. El lobo Carrasco. ¿Te he retrasado? Bueno. Comença, Víctor. Qui és el llop? Ferran Torres. Sociedad, porfa. Gavi. No ha sortit encara. Dóna una pista. Quin És era? un jugador que no en recordem ni que està al Barça, però està. Marcos Alonso. Tu? Quin era l'animal? Marc Guiu. Quin era l'animal? Marc Guiu. Marcos Alonso. Esto No sé per què collons ¿Esto qué? posa ¿Esto qué? que Marcos Per la Alonso... melena. Jo pensava que era el lleó. 1, 2, 2, 1, 2... Perquè és versàtil, resistent i juga en equip. Bueno, Tócate jugar, los jugar. cojones. Juga. Els rondos. Potser es diu llop perquè el llop alguna vegada ha matat alguna persona i ell també. Com els de l'Atleti. El jabalí.
Aquest no és tan fumada. Íñigo Martínez. Uah, és que té una cara Íñigo Martínez. És espanyol. Això segur. Anava a dir Condé, però no té cara Condé. Pel que sí, no Condé. No, perquè és jamón bueno. Ah, la minya mal. No, És un tampoc. pata negra. Ni, És un pata negra. ni balde. Uah, jo què sé. Oriol Romeu. Pau Covarsí. Aquest sí, aquest té una mica de sentit. No. Ese niño trompeta, no? És una Millor persona. Íñigo Martínez. Covarsí és jove, fort i té una tenacitat notable. Característiques que es poden comparar amb un jove. Covarsí! Covarsí! Ai. Covarsí! Uah, ojalà. Ai, mai. Ah, mai. Rar. Rar. Com fa el Javari? Suposo, no? La porta. Això ho fa a la porta. Bueno, no, Li s'ho fan fan. a la porta. La jugadora del Barça femení. El Tigre. Vitor Roque, però ja ha sortit. Sí. Ferran Torres. Lewandowski. Sí, Lewandowski. Uah, soc molt Està bo, bé, no me jodas, tio. Què va? Com pots endevinar aquesta merda, tio? Pues perquè era un davanter, Toni Ferran... No és que Lewandowski. Té raó. Bueno, en conclusió que podem treure d'això és els jugadors del Barça donen puta pena i les intel·ligències artificials donen encara més I pena. què ha guanyat? El de sempre. I què vol dir això? Que té el mateix autisme que la intel·ligència artificial. Molt bé, Guillem, molt bé. Ets el més autista. I estona? una vegada tancat això, anem a tancar una mica. Conclusions que hem tret d'avui és la porta Putero, Porta putera. Deco Putero, Deco putera. Coque, Alemany amb desaparició Putero. total. No, Alemany no Putero perquè es va anar. Mateu Alemany. Coque continua en busca i captura. És que... Coque és molt La avorrit. setmana que ve vindrà. Ah, ja el tenim a setmana venir. Està allà. No, en plan, parlarem d'ell. Resum de la temporada. Sí, no, perquè el teu treball n'està fent bé. No, No. a veure, jo l'entenc, de què collons parlem d'aquest retrasat. Vaig fer 7 seccions, m'he vist entrevistes on està així. Contesta amb monosíl·labs. Yo Lo qué más sé, interesante va a ser la Asturias, resta. ¿Dónde vive? ¿Quiénes son sus hijos? A veure, ens relaxem una mica. Tampoc puja coses a Instagram, perquè el seguim a Instagram. No? Altres conclusions que podem treure és el Leverkusen ha fet la del pecho frío, sense cap dubte. Que a Xavi se'l tracta molt malament. Sí? És una vergonya com des de les institucions altes tracten el Pelopo, de Terrassa, drogadicte. Xavi out, però t'estimem. Xavi Auto, l'estimem i que el teu germà es quedi. Sisplau. El Cerdanyola també ha desaparegut juntament amb Coque. Hem parlat de Cerdanyola. Per això dic que està perdut. Ah. És que què collons parlem? Notícia important, parlarem del Cerdanyola l'any que ve. Sí, Perquè aquest any està ja Aquest any ja. acabadíssimo. farem cada vegada que jugui, unes notícies, i anem cap a segona ref, Cerdanyola, segona ref!